A partir d'aquest proper divendres, Alzira es convertirà en seu i capital de la cultura valenciana d'este any 2022, baix el lema Alzira Cau de Cultura. Hem vingut fins ací, fins al Gran Teatre, per a parlar amb el regidor de Cultura de l'Ajuntament d'Alzira. Molt bon dia. Hola, què tal? Molt bon dia. Alfred Aranda, regidor de Cultura, m'imagino que amb moltíssimes ganes de que arribi aquest divendres és, diguem, el preludi, el plat fort, perquè comença, com bé he dit, Alzira Cau de Cultura. Quina jornada ens espera el proper divendres? Per a l'Ajuntament d'Alzira, realment tinc l'honor d'abanderar aquest projecte que és, penso que és un regal. És un regal i un reconeixement a la feina ben feta, que crec que és una de les coses que per a nosaltres és més important, que la Generalitat hagi reconegut la feina feta per l'àrea de cultura al llarg de tots aquests anys, i és una proposta molt consolidada, molt variada, i bueno, això ens ha suposat que juntar Aielo de Malferit siguem les dues ciutats capitals culturals del 2022. I encara que ja hem començat, perquè la veritat és que l'oferta cultural del Cira és molt ampla i molt variada, ja des de començar amb gent genera, amb el concert de Dani Miquel, hem fet teatre, hem fet presentacions de llibres, estem esperant una presentació d'una setmana cultural, però bueno, oficialment comencem el 3 d'eixida amb el concert del Cor de la Generalitat i el grup Dispersione, que ens van oferir així al Gran Teatre un concert, i bueno, al qual convidem a totes les persones que puguen vindre, perquè és un concert que té un preu simbòlic i que bueno, és una de les dels regals de les aportacions que la conselleria ens ha facilitat per aquest any. Ara estem fent unes jornades superboniques, braç, a càrrec de l'agrupació d'Espanis Braç, per a públic escolar i per infantil de matí. De veres que jo, mira, parlo, estic aborronat, perquè venien els xiquets, que un de totes les edats, pràcticament des de 7 anys fins a ara 8, i ara està de batxillerat. I era molt bonic perquè n'hi havia molts xiquets que era la primera vegada que venien al teatre. No havien vingut al Gran Teatre. Seguint del Cira, no havien vingut mai al Gran Teatre. Bueno, i estaven encantats, volien córrer, volien veure. Ja era el teatre com a edifici, i després, quan vam veure la possibilitat de veure músics tocant en directe, jo crec que una de les coses més boniques que té és aquest regal que és la cultura de descobrir. Vull dir, que a mi m'encanta que els xiquets ho coneguin, i si de moment que ho coneixen ho valoren i els agrada, superbé. I ahir, quan hi siguen una mestra, em diuen, mira, ja m'han dit tres que també volen ser trompetistes, que també volen ser músic. I dic, pues de categoria, un que sigui trompetista i altre que sigui bomber. Però l'important és, la cultura és que arribi a tots, i que crear espectadors és molt, molt important, perquè la cultura jo crec que és una de les coses que més ens humanitza a les persones. I sobretot, com bé tu has dit abans, una cultura segura, així al Cira, al 100%. Cultura segura, i també, des del nostre punt de vista, una cultura molt arrelada a la realitat del poble valencià. Moltíssimes gràcies. Alfred Aranda, regidor de Cultura, a l'Ajuntament del Cira. Ens espera, com han vist vostès, un any frenètic a nivell cultural ací al Cira. Així que enhorabona per una banda, i molt d'ànim també, que queda molt de treball, però amb il·lusió. Com bé tu has dit abans, la cultura ens té que traure un somriure. Un somriure, moltes sí. Gràcies. Moltíssimes gràcies, i vos esperem ací amb les braços oberts. I vostès, ja ho saben, si volen gaudir d'un nivell màxim de cultura, han de vindre ací, perquè Alzira és cau de cultura.